Moltes històries sempre a la Copa del Rei de Bola. Més coses en bàsquet. El Palmer Europa ha anunciat avui que tant l'equip EVA com els equips de les categories inferiors durant el nom de Juaneda Miramar fins l'any 2018, després del conveni en el qual han arribat amb aquesta clínica. Això sí, l'acord no afecta ni a l'equip de l'Eport ni en el primer equip femení, que mantindran el seu nom actual. A canvi, la Policlínica Miramar s'ha compromès a reforçar i donar cobertura sanitària en el Club Palmesà les tres pròximes temporades. És una cosa digna d'agrair en els temps que estem o que estem vivint avui, doncs és molt complicat, i que hi hagi una empresa d'aquest prestigi, d'aquest nom, molt arrelada a la nostra ciutat, a la nostra comunitat, doncs sempre és un orgull per al nostre club. I un dels darrers fitxatges del Club Palmesà és el jugador eivissenc Javier Medori, que encara no és a Mallorca. La jove promesa és un projecte de futur que en principi jugarà a EVA. Els que s'hi han acudit han estat els altres nous fitxatges per l'equip de Pau Tomàs, són no tan nous, Joan Jompart, que passa de l'Eport a EVA per motius personals, i Berto García, que torna al club després d'un any en el pla de netesa. No hi haurà gaires fitxatges més. Amb en Medori hem fet un projecte, o sigui, se li ha fet un contracte per 3 anys. El primer any estirà jugant en l'equip d'EVA en el 100%, però en dinàmica l'Eport. De l'equip de l'Eport està tancada, de l'equip d'EVA femenina en principi també, i de l'equip d'EVA estem dubtant si fem una nova incorporació o no.